Hola, sóc la Cristina Aiguaviva, sóc la responsable de gestió de subvencions de l'Institut Català d'Energia i el que veurem avui serà el mòdul de configuració de convocatòries amb l'aplicatiu TAIS. Si veiem a la pantalla, trobem el TAIS, estem en el mòdul de convocatòries i el que haurem de fer és cercar la convocatòria que volem parametritzar. Per cercar-la, clicarem sobre aquest mòdul de convocatòries, farem una cerca de convocatòries i aquí en el codi podrem posar les lletres o codis que sapiguem que hem de parametritzar. Evidentment trobarà tot allò que comenci o contingui les lletres F o R. Si jo li dono el cercar, m'apareixen totes les que contenen aquestes lletres que jo he posat. Com sé que la que he de configurar és aquesta, accedeixo directament a través del seu codi clicant sobre ella. Inicialment ens apareixerà amb el botó editar en blau. Per tal de començar a treballar amb ella, el que hem de fer és clicar sobre el botó blau per tenir-la habilitada. Les convocatòries contenen diferents pestanyes i cada una d'elles serveixen per diferents tasques a fer. Per què ens serveix bàsicament aquesta configuració de convocatòries? Ens serveix per dues coses. Primera, per configurar com serà aquesta tramitació d'aquests expedients dintre del sistema i, per altra banda, posar a disposició del ciutadà el formulari que tindrem penjat a la nostra pàgina de tràmits. Les dues coses es fa des d'aquest mòdul. Anirem veient com. Llavors, comencem amb la parametrització de la convocatòria. A TAIS habitualment treballem d'esquerra cap a dreta. Per tant, la primera pestanya que veurem és la de configuració. Sota la pestanya de configuració tenim unes subpestanyes. La primera que tenim és la de dades generals i en aquesta pestanyeta, tot i que tenim la convocatòria editada, hi ha certs camps que no podem tocar perquè ens venen precisament del mòdul de resolucions. Quan nosaltres creem la resolució, es crea la resolució i també la convocatòria. Per tant, s'arrosseguen dades des d'aquell mòdul. Aquí tenim una sèrie de dades bàsiques on veiem quin departament o organisme és el que tramitarà aquesta convocatòria, l'anualitat. Ja tenim la modalitat de concessió que també ens prové del mòdul de resolucions, és una subvenció amb concurrència i, per tant, hem indicat que sí tindrem una proposta provisional. Tenim un codi de gestió i un codi de procedència del cercat. Quan estem a preproducció, aquest codi de cercat sempre haurem d'indicar que és el 55670. Quan aquesta convocatòria la passem a l'entorn de producció, haurem de canviar aquest codi de procedència del cercat, del nostre registre d'entrada, per al que tingui habilitat el nostre organisme. Cada un de nosaltres tenim un codi, tots ells, de 5 dígits. Què més veiem en aquesta pantalla? Hem d'indicar si la tramitació de la gestió econòmica es fa amb GECAT o amb altres sistemes. Només indicarem GECAT per a aquells organismes que tramiten amb GECAT. Aquells organismes que, per exemple, tramiten en Pangea, s'haurà d'indicar altres sistemes. Deixem marcat tramitació amb GECAT i també haurem d'indicar algun d'aquests flags. Si la tramitació dels expedients és amb TAIS, que és com ha de ser, marcarem el flag de tramitació amb TAIS. Si els expedients són multibeneficiari, vol dir que hi ha més d'un beneficiari dintre del mateix expedient, hauríem de marcar aquest flag d'expedients multibeneficiari. Val? I la resta els hem de deixar desmarcats. La tramitació amb l'OGE avui en dia ja no té cabuda, per tant no l'haurem de marcar mai. Expedients sense sol·licituds en principi tampoc en tindrem i si volem comprovar que no es produeixin sol·licituds duplicades. Si hi ha una convocatòria en la que es preveu que només hi hagi una sol·licitud per beneficiari, podríem marcar aquest comprovar expedient duplicat i llavors no admetria el segon la segona presentació. Què més tenim aquí a la dreta? Com seran els canals d'enviament de les nostres sol·licituds? Sempre hem de mantenir telemàtic. Avui en dia ja tot ho fem telemàtic, tot i que pugui ser mixta perquè hi ha gent, persones físiques, deixarem sempre telemàtic marcat. Aquest flag que sempre ens ve marcat d'accés a la notificació mitjançant paraula de pas és perquè el ciutadà, a través de la seva àrea privada, pugui accedir a veure com està el seu expedient només posant una paraula de pas. Això també ho controlarem després des de l'eina d'autoconfiguració. La resta de camps són camps opcionals i no cal informar-los. Què ens passaria si informéssim, per exemple, la data màxima de l'atorgament? Que conforme anem treballant amb els expedients, si s'acosta la data en la que nosaltres hem posat màxima d'atorgament,
trobarem que el sistema ens va avisant que encara hi ha expedients, per exemple, en la fase de revisió de sol·licitud i que no estem atorgant. Per això ens indicaria al sistema unes alarmes, tot i així podríem continuar tramitant els expedients. El mateix amb la data màxima d'inici d'accions o la de fi d'accions. Marcarem aquí també si és una subvenció que està sotmesa a mínimis. Això cada un de nosaltres, amb les nostres bases reguladores, sabrem si està sotmesa a mínimis o no. Quan marquem algun d'aquests camps i l'informem, sempre hem de clicar sobre el botó d'ASAR. Quan ens apareix un botó d'ASAR a TAIS, cliquem-lo, perquè si no, si continuem tramitant aquesta configuració, perdríem les dades que hem emmagatzemat aquí dalt. A dades avançades, no cal que fem res. Això és com se'ns mostraran els codis dels documents quan entren al sistema, però no cal que toquem res. Dades del tràmit. Aquesta és una part important del sistema perquè és el lligam que tenim entre el TAIS i l'eina d'autoconfiguració i el portal del ciutadà. Sempre que tinguem sol·licituds que ens han d'entrar de manera telemàtica, sí o sí hem de tenir aquí un tràmit habilitat. I aquest tràmit serà el mateix que configurarem a l'eina d'autoconfiguració. Com ho fem això? Amb el botó afegir, li donarem un codi de tràmit, el mateix que tinguem a l'eina d'autoconfiguració, una versió de negoci que serà la mateixa que hi haurà a l'eina d'autoconfiguració i una sèrie documental. La sèrie documental, si no la tenim, l'haurem de demanar als arxivistes del nostre departament. El codi de modalitat que hem de posar aquí sempre és SOLC amb majúscules. I a l'idioma del tràmit podem triar català, podem afegir també castellà i inclús afegir anglès o aranès. La prova unitària. Sempre hem de deixar-la pendent fins que realment realitzem la prova unitària d'aquest tràmit. Aquí en les dades del formulari ens diu quina serà la data en la que començarem a rebre sol·licituds i ha d'estar alineada amb el que hi hagi parametritzat a l'eina d'autoconfiguració i la data de fi de sol·licituds el mateix. Ara posem una qualsevol. Què més tenim aquí? El tipus de renderització. Què vol dir això? Això vol dir on anirà aquest formulari. Si serà penjat només a tràmit GenCat de la pàgina de la Generalitat o serà un tràmit que anirà a EACAT. Si és mixta, haurem de deixar sempre GSIT. A la banda dreta ens pregunta quin és el perfil de sol·licitant, perquè així quan mostra el formulari a la pàgina dels tràmits ens mostrarà si és mixta, ens mostrarà si el sol·licitant és persona física o jurídica. Si només és física, deixem posat com a persona física, no ens donarà l'opció de que sigui jurídica. I per tant, si posem jurídica, el formulari ens mostrarà només persona jurídica. En aquest cas, deixarem mixta. I també ens demana si voldrem que ens informin de les dades bancàries en el formulari de sol·licitud. En principi, deixarem sempre marcat que sí, perquè així ens entra el compte bancari i amb el formulari de sol·licitud i quan arribi el pagament de la subvenció no haurem d'introduir nosaltres les dades de manera manual en els expedients. També deixarem com a sí la declaració d'altres ajuts que puguin haver demanat els sol·licitants. Tot això se'ns mostrarà en el formulari de sol·licitud. I una altra cosa important que hem de tenir en compte en aquest tràmit i que ha d'estar també alineat amb allò que posem a l'eina d'autoconfiguració és quin tipus de signatura haurà de fer el ciutadà per tramitar aquest formulari. Tenim diverses opcions, de menys estricta a més estricta. Si és opcional, vol dir que podrà triar el sol·licitant entre signar o no signar la sol·licitud. Si fos un tràmit presencial, que no seria el cas en cap de les nostres tramitacions, posaríem presencial. La telemàtica, la diferència entre signatura ordinària i avançada. L'ordinària admet a l'IDCAT SMS, a l'IDCAT mòbil, i l'avançada és amb signatura electrònica. Val? Per tant, si és un perfil de sol·licitant que tenim com a mixta perquè tenim ciutadans, doncs és molt probable que vulguem deixar una signatura ordinària perquè puguin signar tant amb certificat digital com amb IDCAT mòbil. Aquest flag que hi ha marcat de plantilla de directes només és per fer ús d'aquesta parametrització per convocatòries directes, no per convocatòries de concurrència competitiva. En aquest cas no ho marcarem perquè estem parametritzant una convocatòria amb concurrència competitiva. Desem aquí i ja tenim el lligam
entre el que és TAIS i l'eina d'autoconfiguració. Recordem que aquest tràmit haurem de parametritzar-lo també a l'eina d'autoconfiguració. Aquí sota veiem la línia de subvenció. D'on ens ve això? Això ens ve perquè al configurar la resolució ja s'ha indicat que hi ha una línia dintre d'aquesta convocatòria i que fa referència a cursos de formació. Si editem amb el llapis, què trobem aquí dintre? Doncs que ens indica que tenim una línia de subvenció, que és en concurrència competitiva, i podem anar informant de dates d'inici de tramitació o fi de tramitació. No són obligatoris i això el que ens faria és el mateix que hem vist abans, d'avisar-nos que estem arribant al límit de la fase de tramitació de sol·licituds. Normalment posem justificació única, això no limita que es pugui presentar més d'una justificació dins de l'expedient. Desem. Tenim la pestanyeta de dades generals ja emplenada. Anem a veure la següent pestanyeta, la de tipus d'accions. Dintre de TAIS, treballem amb línies i accions. Sempre tindrem com a mínim una línia i una acció. Llavors, per crear aquesta acció, el que hem de fer és afegir-la. Ens demana un codi. Aquest codi no es veu enlloc, és un codi intern nostre. Si és una convocatòria que té una línia i una acció, doncs podríem posar de la L1 l'acció 1. Descripció. Doncs, en aquest cas, que són cursos de formació, doncs indicarem cursos de formació. I de quina línia penjarà aquesta acció, perquè el que estem creant és realment una acció, doncs com només tenim una línia, realment penjarà d'aquesta línia. En aquí també ens demana si afectarà a mínimis o no, val? Podríem indicar que sí o que no, si no afecta a mínimis deixarem que no. I en aquí tenim un desplegable en el que tenim un conjunt d'atributs. Per què serveixen els atributs? Els atributs hem de pensar que són camps que tindrem dintre del formulari. I en aquest cas seran camps que tindrem sota aquesta acció de cursos de formació. Dintre de TAIS, com veurem més endavant, hi ha dos tipus d'atributs. Els que formen part de l'acció i els que formen part de l'expedient. En aquest cas, hauríem de triar aquí un conjunt d'atributs. Jo ara deixaré aquest atribut de prova, però més endavant veurem que podem triar-ne d'altres. El tant per cent subvencionable, doncs fins a quin tant per cent podem subvencionar en aquesta convocatòria? Doncs si per cursos de formació preveiem que podem arribar a donar el 100% del cost, en aquí deixarem subvencionable el 100%. Què més tenim aquí sota? Dades avançades, les tenim amagades i les despleguem. La màscara no es toca, és com es dirà aquest formulari quan entri dintre de TAIS i com es dirà l'acció. Què tenim aquí? Això ens afecta també a formulari. Estem parametritzant una acció que penjarà d'una línia i podem demanar que el sol·licitant ens informi de l'import que vol sol·licitar de subvenció i també del pressupost i també el tant per cent subvencionable. Aquest tant per cent d'aquí dalt ens afectarà l'atorgament, aquest tant per cent d'aquí baix ens afecta en quan el sol·licitant pot demanar amb el seu formulari de sol·licitud. Si jo aquí li dic que a l'import sol·licitat vull que me l'informi el beneficiari, puc permetre que em deixi un valor a zero o no. El més lògic és que no deixi permetre un valor a zero. Si jo no vull que em demani o que m'informi de l'import que sol·licita, li marcaré aquí no i, evidentment, m'amaga el permetre pressupost a zero. Per què aquests camps? Hi ha subvencions que es tramiten mitjançant la modalitat de mòduls, que vol dir que nosaltres paguem un import en concret per una acció en concret, no cal que el beneficiari ens digui quin import vol sol·licitar. Directament nosaltres sabem el que li volem atorgar. Hi ha d'altres subvencions que subvenciona un tant per cent d'una actuació, per exemple, en cursos de formació podríem dir que subvencionem el 50% del cost, doncs podríem demanar que ens informi de l'import que vol demanar de subvenció i del pressupost. En aquest cas ho deixarem que sí i que no permetrem que ens informi el valor zero. Desem i tenim ja informada l'acció. Tenim aquí el conjunt d'atributs que de moment li hem deixat l'atribut de prova. Què volen dir aquests atributs que tenim aquí? Quan nosaltres tenim un conjunt d'atributs,
A talls hem d'haver parametritzat prèviament aquests atributs. Atributs és el mateix que un camp que informa dades. I des d'on ho fem, aquesta configuració d'aquests atributs? Doncs tot i que estem dintre del mòdul de convocatòries, els atributs es creen des d'aquí, des del mòdul d'administració. Per tant, haurem de tenir accés en aquest mòdul a l'administració de la configuració d'atributs i després de conjunt d'atributs. A talls sempre anem de menys cap a més. Per tant, si necessitem un conjunt d'atributs, el primer que hem de fer és crear un atribut. Anem a fer-ho. Administració, atributs. I jo aquí podria cercar, sense posar-li cap filtre, atributs que ja existeixen, podria agafar-me un que tingués ja creat, o crear-ne de nous. Com ho fem per crear-ne de nous? Amb el botó afegir. Li posem un codi, per exemple, si és un atribut d'acció, doncs AA 1001, per exemple. I el nom? Doncs jo sé que dintre d'aquesta acció vull demanar el nombre d'alumnes, quin tipus de curs farem i el nombre d'edicions. Per tant, tindré tres atributs. Aquest primer, doncs, tipus de formació. El nom serà el que ens aparegui com el títol del camp en el formulari. Quan nosaltres veiem el formulari com ha quedat parametritzat, aquest nom serà el títol. Com els formularis s'han de fer amb HTML, aquí a descripció només emplenarem aquest camp sempre i quan en el formulari vulguem ampliar aquesta informació. Què ens sortirà? En el formulari ens sortirà el títol, tipus d'informació, i una I al costadet, i ens ensenyarà el que nosaltres posem aquí. Jo ara no posaré res i li he de dir quin tipus d'atribut estic creant. Només existeixen aquests tipus d'atributs: de text, numèric, una data i una hora, només una hora, un decimal, una llista, un text gran fins a 255 caràcters, el text aquest és més curt, un marcador, vol dir un flag, si és un país, una província, una comarca o un municipi. En aquest cas, estem dient quin tipus de formació faran. Per tant, serà un camp que serà una llista de valors. A la que jo li cliqui llista de valors, m'obre el camp perquè jo pugui informar-li quina llista de valors tindrà aquest camp. Doncs si els meus cursos que subvenciono són d'anglès i d'informàtica, aquí informaré dels valors que vull que em surtin en aquest desplegable. Fixeu-vos que al mig he posat el símbol pipe, que es posa amb l'alt grade i el número 1. És aquesta barra vertical. I també ens apareix si aquest atribut volem que sigui justificable. Què vol dir justificable? Vol dir que en fase sol·licitud me l'informaran, perquè el presentarem amb el formulari de sol·licitud, i quan arribi el moment de la justificació, també hauran d'informar-nos aquest camp, perquè podria ser que ens comencin demanant una subvenció per uns cursos d'anglès, però que acabin fent un curs d'informàtica. Doncs ens hauran de justificar si realment han fet el curs d'anglès o d'informàtica. Quan tenim l'atribut amb una llista de valors, hem de dir-li si és justificable o no. En aquest cas, el posarem com a no justificable, perquè és una llista de valors. Només podrem posar com a justificables aquells atributs que siguin numèrics. Per tant, posem justificable no i desem. Molt bé, si us fixeu, aquí m'ha donat un error, i és que em diu que aquest codi d'atribut ja està en ús. Haurem de donar-li un altre codi que no sigui aquest. Doncs el modifiquem. A veure si aquest no està. Vale. Me l'ha creat correctament. Amb aquest valor no hi ha cap atribut creat. Val? Afegim un altre. Li diem aquest. I demanarem el nombre d'alumnes del curs. Com hem dit abans, no posaré descripció perquè amb aquest descriptiu del camp el sol·licitant ja pot informar del valor que necessiti, no necessita cap explicació addicional. Quin tipus d'atribut serà? Doncs serà un atribut numèric. Val? Quan diem numèric, diem nombre sencer. Val? Si volguéssim que fos un decimal, ja hauríem d'indicar decimal. Numèric.
I aquí sí que informarem que sigui justificable, perquè és un numèric i necessitarem que en fase de justificació ens acrediti el nombre d'alumnes que han fet aquest curs, perquè pot ser que en fase de sol·licitud ens diguin que fan 25 alumnes i en fase de justificació n'hagin fet només 20 alumnes. Doncs necessitarem que sigui justificable. I desarem. I afegirem un últim atribut més. Li tornem a posar un codi i indicarem nombre d'edicions del curs. Tornarem a dir que és numèric i el posarem novament justificable. Desem. Molt bé, ja tenim creats els atributs. Com hem vist abans, a la convocatòria ens demanava el conjunt d'atributs. Doncs com fem un conjunt d'atributs? Des d'aquest mòdul d'administració, administració de la configuració i conjunt d'atributs. Aquí podríem crear el conjunt d'atributs. Doncs i hem d'indicar quantes columnes tindrà aquest conjunt d'atributs. Les columnes tenim tres camps, per tant, deixarem una única columna perquè es vegi millor el formulari. Això és com ens ho mostra després el formulari. I desem. Molt bé, ja tenim creat el nostre conjunt d'atributs, però hem d'afegir-li aquí els atributs. Anem a buscar-lo. Agafem aquest de tipologia de cursos de formació, val? I tenim, aquest és un que ja hi ha creat, val? Amb els atributs que necessitem dintre. Els tenim com a justificables, val? Tipologia dels cursos de formació, desem. Tornem enrere i a la convocatòria, que la tornem a cercar, la nostra. És aquesta que tenim aquí. A dintre de tipus d'accions, editem l'acció per triar-li el conjunt d'atributs que nosaltres necessitem. A veure si el trobem. I desem. Molt bé, fins aquí hem configurat les dades generals i el tipus d'acció. Ja tindríem configurat part del formulari de sol·licitud, perquè com veurem més endavant, des d'atributs d'expedient, també acabarem de parametritzar una sèrie d'atributs que necessitarem perquè se'ns mostrin en el formulari. Molt bé, fins aquí hem arribat a veure com es configura part del formulari de subvencions, amb les dades generals i fins a tipus d'accions. Al següent mòdul veurem com es configuren grups i usuaris. Molt bé, en aquest segon mòdul veurem la gestió de grups i usuaris. Si cliquem sobre aquesta subpestanya de grups i usuaris, ens mostra aquests grups que ja venen parametritzats pel sistema. Són grups en què dintre de cada un d'ells hi haurà certes persones associades. El grup administrador, si cliquem sobre la paraula administrador, veiem que hi ha un usuari, que és la persona que ha creat també el mòdul de resolució i té permisos sobre el mòdul de convocatòria. I aquí té una sèrie de permisos. Aquests permisos ens donaran accés a poder tramitar parts de la convocatòria. Què volen dir aquests permisos? Si veiem el manual d'usuari, que recordem, el tenim a la I d'aquí, si cliquem, ens mostra el manual d'usuari. Doncs el tenim aquí, a la pàgina en concret dels permisos. Tenim tots els rols que podem donar
a un grup d'usuaris en concret, no a una persona en concret, sinó a un grup d'usuaris. I els permisos van de dreta cap a esquerra, amb menys permisos i més permisos. Doncs, si nosaltres donem permisos de consulta, només es podrà consultar tant la convocatòria com els expedients. Aquí tenim diverses accions que es poden fer dels expedients. Podríem donar accés només per la revisió d'expedients o per revisió d'expedients i controls tècnics, però no per la resta. Conforme anem més cap a l'esquerra, es van ampliant els permisos. Si tornem a la nostra configuració, tenim el grup i usuaris, estem amb el grup administrador i aquí tenim permisos de consulta i d'administrador de convocatòries. Però aquest grup també hauria de tenir permisos, doncs, per tramitar expedients. Doncs li donarem, si mirem aquí, el més gran, que és administrador de convocatòries. I, per exemple, la tramitació econòmica. Doncs donarem aquí. Gestió de convocatòria amb GECAT, gestió econòmica sense enviament a GECAT, el mòdul de sortides. Li anirem donant tants permisos com necessiti aquest grup d'usuaris. Desem, perquè quedin gravats els permisos que tindrà aquest grup, i afegim persones. Per afegir persones, podem seleccionar d'un organisme en concret o, si sabem el seu DNI, podem indicar-lo aquí. El codi es refereix al DNI. Doncs posarem aquest DNI, que és un DNI de prova. A aquesta persona li donem, l'afegim dintre del grup administrador i tindrà els mateixos permisos que tinc jo. Si tornem enrere, veiem que tenim altres grups ja parametritzats amb la creació de la convocatòria. El Consulta General d'Auditoria no es pot tocar. I la fiscalització de la intervenció, tenim una sèrie de persones que tampoc es poden tocar, ni eliminar ni afegir. Si volguéssim afegir un grup d'usuaris diferent, per exemple, si és una convocatòria d'un organisme que té serveis territorials i volem que hi hagi un grup per cada servei territorial, doncs podríem afegir un grup que sigui Servei Territorial a Tarragona. La descripció podem posar-li la mateixa. I el desem. El sistema ens dona el permís de consulta. Si volem que tingui més permisos, com hem dit abans, doncs li afegim. Li donem permisos per gestionar expedients, permisos per gestionar econòmicament, permisos per tenir el mòdul de sortides i permisos per configurar convocatòria, per exemple. Desem. Evidentment, dintre d'aquest grup haurem d'afegir les persones que hagin de formar-ne part. Doncs el mateix que hem fet abans. Posem el DNI de la persona que ha de formar part d'aquest grup, la cerquem i l'afegim. Si us heu fixat, he posat el mateix DNI en els dos grups. Són complementaris. Si una mateixa persona està dintre de dos grups d'usuaris, tindrà els permisos dels dos grups d'usuaris. No queden limitats. Com veiem, doncs tenim aquí el grup de Servei Territorial de Tarragona. Què més podem fer amb els usuaris? Podem posar-los dintre de grups de porta signatures digital. Veurem en el capítol següent de la part de documentació que per signar els documents necessitem que els usuaris tinguin permís, evidentment, per signar, i podem també fer ús del porta signatures digital. Per poder fer ús d'aquest porta signatures digital necessitem que hi hagi un grup creat. I això es fa no des del grup i usuaris, sinó des d'aquest submòdul que hi ha de porta-signatures digital. Què fem? Afegim un grup. Evidentment, si s'ha de signar amb porta-signatures digital, caldrà que la persona que hagi de signar
tingui accés al portaassignatures. No pel fet de signar dintre detalls ja té accés al portaassignatures. Doncs el nom del grup, per exemple, posarem direcció. I desem. Què tenim aquí? El grup sense nombre d'usuaris. Haurem d'afegir els usuaris. Per fer-ho, accedim al grup i en aquí anem afegint els DNIs de les persones que necessitarem que signin aquest document. Doncs cercarem. Aquesta persona, com ens apareix aquí, vol dir que té accés al portaassignatures digital, si no, no ens apareixeria. I direm quin tipus d'acció volem que faci. Si volem que faci un vistiplau o una signatura. Si jo li posés vistiplau i el número d'ordre a l'1, el document que jo enviï a través del portaassignatures digital a signar, fent ús d'aquest grup direcció, li aniria primer a aquesta persona perquè faci un vistiplau. Si volem que aquesta persona signi, doncs posarem signatura i el número d'ordre amb el que ha d'anar el document. Val? Ara posarem només una persona amb aquest DNI, per tant, l'ordre serà el primer i el que farà serà signar. I el desem. Desem aquest grup i tenim ja parametritzats tant el grup d'usuaris, amb cada un dels grups i els permisos que han de tenir cada un d'ells. Dintre de cada grup tenim els usuaris que en formen part i, per altra banda, els grups de portaassignatures, és a dir, els documents que nosaltres enviarem a signar, cap a qui aniran a signar i amb quin ordre. Fins aquí la part de gestió de grups d'usuaris i portaassignatures. En el següent mòdul o en el següent capítol veurem com gestionem documents. Molt bé, en aquest següent capítol veurem la documentació que hem de parametritzar dintre de la convocatòria. Com veureu, hi ha tres parts de documentació: la d'entrada, la sortida i la interna. Anem a veure-ho en el sistema. Si cliquem sobre la pestanya Configuració, la subpestanya Documentació, veiem que se'ns han desplegat tres subpestanyes més: la d'entrada, la sortida i la interna. Per què està diferenciada? La documentació d'entrada és tota aquella que preveiem que se'ns presenti amb el formulari de sol·licitud i ha de lligar també amb l'eina d'autoconfiguració. La documentació de sortida és tota aquella documentació que nosaltres generarem per enviar als beneficiaris o que podrem publicar en l'Aleta Oler. Hem de tenir-la parametritzada com a documentació de sortida. I la documentació interna serà documentació que haurem de generar en el sistema, ja sigui en el mòdul de convocatòries o directament dintre dels expedients, però que no ho enviarem a ningú, però sí que l'hem de tenir parametritzada per poder generar-la. Llavors, comencem per la documentació d'entrada. La documentació d'entrada ja ens ve del sistema un seguit de documentació que ens ofereix. Val? Per què surt aquesta documentació? Doncs és documentació que és necessària tenir-la si fem ús del formulari d'aportació de documents. Si mirem el manual de TAIS, a la pàgina 86 del manual, trobem aquesta documentació que ja ens diu el manual que és obligatòria si fem ús d'aquest formulari d'aportació. I ha de ser d'aquest grup, d'aquest tipus, amb aquesta descripció i amb aquest codi intern. Ara veurem què significa això de codi intern. Per tant, el sistema ja ens ofereix, però és bo revisar que hi sigui tota. Si tornem en el sistema, doncs veiem que aquí tenim del grup acceptació, reformulació i desistiment, el tipus acceptació, la descripció acceptació, que sí que està vigent. Anem a obrir aquest tipus de document. Aquí tenim un codi intern, que ja és el mateix que ens apareix en el manual i que es diu codi intern. Això serveix perquè quan estem en l'eina d'autoconfiguració, allà aquest codi intern que se li diuen aquí,
A l'eina d'autoconfiguració se li diu codi de rol i hem de tenir els mateixos aquí i a l'eina d'autoconfiguració. Això hem de tenir-ho molt present, perquè si parametritzem aquí un document i a l'eina d'autoconfiguració no el tenim, no ens entraran els formularis a dintre del sistema. Tanquem. Aquí del grup sol·licitud només tenim el formulari de sol·licitud. La nostra convocatòria és de cursos de formació i, evidentment, per poder gestionar aquests expedients i avaluar si són subvencionables o no, com a mínim demanarem una memòria tècnica i un pressupost. Això, evidentment, no ens apareix en la configuració ja en el moment inicial, sinó que haurem de fer-ho nosaltres. Haurem de crear aquests dos tipus de documents perquè ens arribin amb el formulari. Com ho fem, això? Amb el botó afegir. Hem de dir-li a quin grup pertany aquest document que anirem a parametritzar, quin tipus de document és, si és obligatori en alguna fase i el codi d'arxiu de la Generalitat. El grup del document, si és un document que volem que se'ns presenti amb el formulari de sol·licitud, en el desplegable li direm que forma part de la sol·licitud. Quin tipus de document, doncs? Una memòria tècnica. Com dèiem abans, amb els atributs. Si aquí posem memòria tècnica, la descripció podem deixar-la en blanc. Si volem que en el formulari HTML que presentarem al ciutadà aparegui una informació més acurada, la posaríem aquí. Per exemple, memòria tècnica detallada segons les bases reguladores. Això ens apareixerà al costat del document de memòria tècnica com una I d'informació i ens apareixerà aquesta descripció que hem posat nosaltres dintre del sistema. Si aquest document és obligatori en fase sol·licitud de la subvenció per poder avançar i ser valorat, doncs aquí direm que és obligatori en fase de revisió. Què ens fa aquesta obligatorietat? Que no podrà passar cap expedient de la fase de sol·licitud a la fase d'atorgament si no està dintre de l'expedient aquesta memòria i, a més, és correcta. Val? Per tant, ens ajuda a controlar els documents que són obligatoris de presentar. Deixem aquí obligatori com a fase de revisió i el tipus de document. Aquí haurem de veure quin codi d'arxiu li dona la Generalitat. Per exemple, documents del ciutadà, altra documentació aportada, per exemple, i haurem de veure si aquí dintre hi ha una memòria tècnica. Val? Si no la trobem, haurem d'anar a buscar altres documents o altres codis on trobar aquesta classificació. Diria que està aquí. Deixarem altres. Però que sapigueu que hem d'anar buscant aquí per tipus de document i per categoria quin és el document que estem parametritzant. Val? Desem. I el que dèiem, aquí hem d'afegir un codi intern que haurà de coincidir amb el que posem en el formulari de sol·licitud al parametritzar l'eina d'autoconfiguració. Afegim, aquí li posarem com a codi memòria. Penseu que dintre de l'eina d'autoconfiguració ha de ser exactament el mateix codi. Si aquí ho posem tot en majúscules, a l'eina d'autoconfiguració heu de posar també el codi de rol en majúscules, si no, no ens entraria el formulari. I aquest flag de es pot requerir ens ajuda a després, quan tramitem els expedients, poder requerir aquest document si el que han presentat no és correcte. Això ho veurem en el mòdul de gestió d'expedients, com ens aplica aquest flag que tenim marcat aquí. I desem. Veiem que aquí se'ns ha quedat el codi, desem, i si ens fixem on aquí abans teníem només el formulari de sol·licitud, ara també tenim la memòria tècnica. Com hem dit abans, a més de tenir una memòria tècnica, necessitem un pressupost, doncs l'afegirem. Del grup sol·licitud també, pressupost. I com a descripció, doncs pressupost detallat de l'actuació a realitzar. Li direm també que és obligatori tenir-ho en fase revisió i buscaríem el codi que correspongués d'arxiu.
desem i el mateix que hem vist abans, afegirem el codi. Doncs, si jo aquí li poso pressupost i que es pot requerir, a l'eina d'autoconfiguració identificaré el codi de rol igual que he posat aquí aquest codi intern. Deso i deso. Doncs, a priori, tinc els documents que em vindran amb el formulari de sol·licitud, tots els formularis necessaris que venen amb el formulari d'aportació de documents i aquí, de moment, com a justificació, només tinc el formulari de justificació. Si ens han de presentar justificació i han de presentar juntament amb el formulari de la justificació documents, els hauríem d'afegir també aquí, perquè són documents que nosaltres esperem que ens entrin. Per tant, no només parametritzarem els de sol·licitud, sinó també els de justificació. Dintre de quin grup de document? Doncs dintre del grup justificació. Quin tipus de document? Doncs si demanem una memòria econòmica justificativa, identificarem aquest tipus de document i aquí l'explicació necessària. Memòria econòmica. Identificarem si és obligatori en alguna fase, podria ser en la fase execució i justificació o tancament. El deixarem sense que sigui obligatori en aquest cas. Tornarem a donar-li un codi d'arxiu i aquí li haurem de tornar a donar un codi de rol. Doncs no et podré tornar a posar memòria perquè ja tinc un document que es diu memòria, però li puc posar memòria guió baix just, de justificació. Val? Quan parametritzi l'eina d'autoconfiguració el formulari de justificació, hauré d'identificar també aquest codi intern aquí, codi de rol a l'eina d'autoconfiguració. I identificarem també si es pot requerir. El desem. El tenim aquí i desarem. Què més fem en fase justificació? Si cal que presentin factures, doncs les parametritzarem aquí, el mateix dintre del grup justificació, doncs, factures. Podrem posar aquí més explicació. El codi d'arxiu, buscarem on estiguin les factures. Jo de moment li poso altres. I afegirem el codi. Factures i que es poden requerir. Val? Desarem. Així com hi ha certes dades dintre detalls que són obligatòries tenir-les des del principi, si ens trobem que hi ha algun document que necessitem, ja no tant d'entrada, perquè les entrades sí que les hem de tenir parametritzats des del principi, ho veurem ara en sortida, els documents de sortida i interns podem parametritzar-los en qualsevol moment. Val? Els d'entrada és recomanable tenir-los sempre des del principi. És cert que els documents justificatius no els necessitem quan publiquem la convocatòria, però és bo tenir-los ja identificats des del primer moment. Tot i així, podríem parametritzar tot el formulari de sol·licitud amb tots els documents que necessitem perquè presentin la sol·licitud, tots aquells que hem dit que farem servir amb el formulari d'aportació de documents i que ja ens ofereix el sistema, i podríem parametritzar més endavant els documents justificatius. Tot i així, recomanem que estiguin parametritzats des de l'inici. Val? Tenim aquí tots els documents que hem vist que necessitarem com a documents d'entrada. Anem a veure què passa amb els documents de sortida. Com a documents de sortida, el sistema ja ens ofereix una sèrie de documents que són necessaris en una tramitació d'una convocatòria. Val? Amb el llapis, si cliquem sobre el llapis, podem modificar, doncs, per exemple, si és un document general de convocatòria o no, si requereix signatura o no, si és una resolució, inclús incloure-li una plantilla. El que no podrem és modificar el codi d'arxiu de Generalitat. I si ens fixem, aquí ja no ens apareix el codi intern. Per què? Perquè són documents de sortida i, per tant, no necessiten cap codi per ser enviats. Val? En aquest cas, per exemple, és la resolució d'atorgament. Com és una resolució d'atorgament, deixarem marcat que és un document general de convocatòria. Què vol dir això? Això vol dir que no només implica a un expedient, sinó que aquest document implicarà a més d'un expedient i l'haurem de generar
des del propi mòdul de convocatòries. No podrem generar un document que tingui marcat document general de convocatòria des de dintre dels expedients quan estiguem tramitant expedients. Val? Per tant, si ens trobem que estem gestionant un expedient i hem de generar una resolució i no ens apareix en el llistat, és perquè segurament està parametritzat com un document general de convocatòria. Val? Podríem desmarcar-lo i se'ns podria generar directament des de l'expedient. Val? En aquest cas, com és una resolució i a les resolucions atorguem més d'un expedient, doncs és general de convocatòria. Requereix signatura electrònica? Doncs, si requereix signatura electrònica, marcarem. Quines opcions ens dona TAIS per signar? Ens dona certificat digital i PCD, o segell d'òrgan. El PCD, precisament, és el portasignatures digital i ens ofereix la possibilitat d'enviar aquest document a signar no a través de TAIS, sinó pel portasignatures. Com ja hem parametritzat, en el capítol anterior vèiem com s'havien parametritzat els grups de signatura, si jo li poso que aquest document serà signat en portasignatures digital, m'ofereix els grups que tenim parametritzats. En el capítol anterior hem parametritzat el grup direcció, per tant ja m'ofereix el grup que havíem creat, i desaria. Aquest document, que és el que acabem d'editar, el tenim marcat que requereix signatura i que anirà signat en portasignatures digital pel grup direcció. Puc modificar-ho també, eh? Diferència entre portasignatures digital i el certificat digital. En portasignatures digital tenim l'avantatge que la persona que hagi de signar no té per què tenir accés a TAIS, ho farà sempre a través del portasignatures, i podem tenir més d'una signatura dintre del document. Val? Amb certificat digital, si l'identifiquem certificat digital, també ens demana quin grup d'usuaris vol signar, i fixem-nos que diu usuaris. Val? No és un grup de portasignatures, és, si veiem, els grups d'usuaris que vèiem en el capítol anterior. Podríem dir que aquest document el signarà el Servei Territorial de Tarragona, que és el grup que hem creat. Val? Certificat digital, només una persona pot signar aquest document. Per tant, si necessitem que un document sigui signat per dues persones, sempre haurem de fer ús del portasignatures. Val? Doncs deixarem portasignatures i desarem. Així, amb cada un dels documents que tenim ja parametritzats en el sistema. Aquí, per exemple, veiem que tenim del grup requeriments, requeriment d'esmenes de la sol·licitud, ens diu que no és un document conjunt, per tant, aquest document el podrem generar dintre de cada un dels expedients. Si seleccionem el requeriment, val? Tenim aquí tenim parametritzat aquest document, que és un requeriment d'esmenes de la sol·licitud, val? Marcarem que requereix signatura electrònica, aquest el deixarem, per exemple, en certificat digital i li direm que qui signa és el Servei Territorial de Tarragona. Tenim aquí una possibilitat, que és tenir una plantilla que ens ajuda a generar després documents dintre del sistema. Què vol dir tenir una plantilla? Tenir una plantilla vol dir que podem generar un document Word amb una sèrie de marques posades dintre d'aquest document Word que ens ajudarà després a que des de dintre dels expedients o des de dintre dels documents de la convocatòria puguem gestionar i podem generar documents tots iguals però amb dades específiques d'aquells expedients. Com generem una plantilla? Com generem un requeriment, una plantilla d'un requeriment? Jo aquí ja tinc preparat un document que ja té un text comú bàsicament per tots els requeriments, un requeriment d'esmena d'una sol·licitud, on vull incorporar una sèrie de dades que contenen els expedients. I això com puc fer-ho? Doncs puc fer-ho fent ús del que dintre detalls anomenem marques. Són aquests camps que veiem que estan entre corxetes i que han de tenir una estructura en concret, val? No poden dir-se de qualsevol manera. Com es diuen aquestes marques? Ho trobareu al manual d'usuari. Si mireu aquí el punt 471, que és la guia de creació de les plantilles de documents, tindreu com es creen aquests documents i també totes les marques disponibles per fer-ne ús, perquè no tots els camps de TAIS poden fer-se servir com a marques. Llavors, en el cas en concret d'aquest requeriment, doncs, què necessitem? Doncs, el beneficiari, doncs, si fos una empresa, doncs, el seu representant, el codi de l'expedient. Com introduïm totes aquestes marques? Doncs d'una manera molt fàcil.
Fent control F9, ja se'ns posen les corxetes i aquí haurem d'escriure el nom de la marca, que com us he dit, podeu trobar-les totes al manual de talls. Doncs en aquest cas, si jo volgués que aquí m'aparegués el codi de l'expedient, doncs li posaria expedient-codi, que és aquesta marca que tinc aquí. L'esborro perquè no m'interessa que estiguin aquí. El que sí que tinc, i això fem-nos pràcticament tots els que tramitem en talls, és aquesta marca de taula ex documentació requerida per poder enviar requeriments d'esmena de manera individualitzada, perquè ja veureu en la sessió de gestió d'expedients com aquesta marca que tenim aquí ens retorna la informació que necessita el beneficiari per presentar-nos, indicant el tipus de document que li estem requerint i també podem ampliar la informació informant dintre de l'expedient de talls. Això ho veureu a la gestió d'expedients, però que sapigueu que podem generar totes aquestes plantilles, tantes com necessitem, amb totes les marques que hi ha disponibles dintre del sistema. Quan ja tenim parametritzat el document amb totes les marques necessàries, el guardem, fem una nomena IDESA, podem deixar-ho directament a la carpeta de baixades. Ha de ser un format document Word o XML. El desem i ara sí que ja el podem pujar a la part corresponent al requeriment. Aquí, a plantilla, pugem el requeriment que acabem de guardar, modifiquem, desem aquí baix. I ja tenim dintre del requeriment d'esmenes de la sol·licitud, si tornem a editar amb el llapis, el requeriment que hem parametritzat amb les marques de la plantilla. Documentació de sortida. Hem vist que ja teníem de parametritzada. Podem afegir tota aquella que necessitem. El que aquí no ens demanarà és cap codi de rol perquè és documents que generem nosaltres cap al ciutadà. A documentació interna. Doncs no ens apareix cap document directament des del sistema, però sí que podem afegir-ne nosaltres. Per exemple, afegim un document de concessió, per exemple, i que sigui l'informe de l'òrgan gestor. Direm que és un document general de convocatòria, si és per més d'un expedient, també que requereix signatura electrònica i direm que ho signa, en aquest cas, sí, el servei territorial igualment. No li posarem plantilla i si és un informe, doncs és un document de judici, un informe i aquí un informe i desarem. Com és un document intern, tampoc es demana el codi de rol. Per tant, des de documentació, en resum, a documentació d'entrada, tota aquella que esperem que ens aporti el ciutadà, classificada per grup. Vèiem en la part de sol·licitud, per exemple, tenim aquí tots els grups possibles, el tipus de document, la descripció, si volem que en el formulari HTML aparegui una informació més detallada, si és obligatori, en quina fase, i el codi d'arxiu. I com és un document d'entrada, el codi intern que correspon al rol de l'eina d'autoconfiguració. Documents de sortida, tots aquells que enviarem, ja sigui a través de publicació a l'ETA o l'E, o bé perquè els enviem nosaltres cap al beneficiari. Els hem de tenir parametritzats. Podem afegir tants documents com necessitem, inclús al llarg de la tramitació dels expedients i la convocatòria. I la documentació interna, doncs aquella que se'ns queda dintre de casa, però que és necessària per la tramitació, ja sigui de la convocatòria o de cada un dels expedients. I fins aquí la part corresponent a la documentació dintre de talls. En aquest capítol veurem l'apartat corresponent als requisits de la convocatòria. Per tant, passem a la següent pestanyeta, aquesta que indica requisits, i si cliquem, ens apareixen diferents tipus de requisits. Podem trobar requisits de convocatòria o requisits específics de línia. Si tenim una convocatòria que té més d'una línia, per exemple,
podríem tenir requisits específics per a cada una d'aquelles línies. I per tant, tots els expedients que entrin dintre del sistema, si són de la línia 1, li apareixeran els requisits de convocatòria que apliquen per a tots els expedients, independentment de la línia per què es presentin, o bé, si és de la línia 1, doncs li apareixerien també els de la línia 1. Val? Aquesta és la diferència i com hem de parametritzar els requisits. Requisits de convocatòria per tots els expedients, independentment de per què demanin la subvenció. Requisits de línia específics per a aquella línia a la que estan demanant subvenció. Evidentment, en una convocatòria que només té una línia, no té sentit diferenciar-los, però si tinguéssim més d'una línia, doncs podem separar aquells requisits que és per tots els sol·licitants i per les línies específiques. Com afegim els requisits a la convocatòria? Doncs, com hem fet amb tota la documentació i tot el que portem fent fins ara, voto afegir un codi. Aquest codi és intern, per tant, podem posar el que nosaltres necessitem. Per exemple, com és un requisit, doncs li poso RQ01. I en aquí em diu, sense consulta associada o amb llista tot un seguit de consultes que pot fer el sistema. L'explicació de totes aquestes consultes està al manual d'usuaris, val? Però ja podem anar veient amb aquesta descripció què és el que consulta. Per exemple, aquest que posa consulta deutes tributaris, doncs ens fa la consulta de si un ciutadà està al corrent de pagament amb l'Agència Tributària de Catalunya, la Seguretat Social i l'Agència Tributària Espanyola. Aquí sota tenim per separat doncs, el certificat d'estar corrent de pagament només amb l'Agència Tributària de Catalunya o estar al corrent de pagament només amb la Seguretat Social, verificació del DNI o obligacions tributàries soles de l'Agència Tributària Espanyola. Normalment tots tenim aquesta consulta anomenada tripleta perquè fa tres consultes alhora. Val? La descripció, doncs, posem la descripció d'aquest requisit, doncs, estar al corrent de pagament amb AIAT, ATC i TGSS. Val? I si fos obligatori en alguna fase podríem indicar-li també. Val? Desem. Tenim aquí la consulta general d'estar al corrent. Què més podem fer? Doncs afegir un altre requisit, el 02, que sigui també una consulta associada, per exemple, la verificació del DNI. Doncs, verificació del DNI i desem. I podríem tenir també altres requisits que no siguin consultables. Afegirem un. Doncs, requisit. Si les nostres bases reguladores, per exemple, preveuen que en aquest cas, que és una convocatòria de cursos de formació, els alumnes han de ser, m'invento, majors de 25 anys, podem posar-ho com un requisit, perquè així ho indiquen les nostres bases reguladores, és sense consulta associada, doncs, alumnes de més de 25 anys. Val? I desem. En aquí no hem dit no té associada cap consulta, perquè realment no hi ha cap consulta que puguem fer. Això serà un requisit que se'ns mostrarà en cada un dels expedients per comprovar-ho nosaltres. Quan estiguem amb la gestió dels expedients, veurem com es llancen aquestes consultes, què ens retorna el sistema i veurem com revisem aquest requisit que no és consultable. Val? Molt bé. Fins aquí la part de requisits de la convocatòria. Tot seguit veurem la part de criteris de valoració. Tot seguit veurem com es parametritzen dintre del sistema els criteris de valoració d'una convocatòria. Tenim aquest submòdul de criteris de valoració. Evidentment, hem de tenir en compte que els criteris de valoració només els parametritzarem en aquelles convocatòries de concurrència competitiva, els que van tramitant-se per ordre d'entrada dels expedients, sense tenir puntuacions, no tindrem aquí criteris de valoració, però tots aquells que preveuen una puntuació haurem d'informar aquí els criteris que ens estableixin les bases reguladores.
Com establim aquests criteris? Doncs en aquí en el botó afegir tenim un seguit de maneres de crear aquests criteris. Poden ser o bé de convocatòria, vol dir que tots els expedients d'una convocatòria tindran els mateixos criteris, de línia, si és una convocatòria que tenim dues línies d'actuació, podria ser que per una línia, per la línia 1, tinguéssim uns criteris i per la línia 2 en tinguéssim d'uns altres. Inclús de tipus d'acció, si dintre d'una línia tenim dues accions diferenciades, podríem tenir diferents tipus de criteris de valoració. Per tant, haurem de saber diferenciar si són de convocatòria, per a tots els expedients els mateixos criteris, si són de línies, perquè són línies diferents i criteris diferents, o inclús d'acció. I podríem tenir també criteris de valoració de segon nivell. Val? El més habitual és que siguin o bé de nivell de línia o bé de convocatòria. Aquesta convocatòria, com només té una línia, doncs posarem convocatòria. El codi, doncs, com és un criteri de valoració, li posarem CB-01, per exemple. La descripció del nostre criteri de valoració. Evidentment, reproduirem allò que ens estableixin les bases reguladores. Si estem puntuant, per exemple, la qualitat del curs, doncs, qualitat de la documentació que es lliurarà al curs. Val? I la puntuació màxima que podrem donar-li a aquest criteri, per exemple, 5 punts, i desem. Val? Afegim un altre criteri. Val? Doncs, si puntuem d'una manera més alta, doncs, quantes més edicions tingui el curs, i el criteri és el nombre d'edicions, doncs posarem aquí nombre d'edicions del curs. Val? 5 punts més. Val? Estem veient que estem posant criteris de convocatòria perquè aquesta convocatòria només té una línia, val? I per tant tots els expedients podem valorar-los a nivell convocatòria. Si tinguéssim una convocatòria on hi ha més d'una línia, podríem afegir a nivell de línia. Ens dirà, evidentment, de quina línia és el criteri, li haurem de seleccionar de totes les línies que tinguem en la convocatòria la que correspongui, i el mateix, donar-li un codi. Val? I el criteri que correspongui, doncs criteri valoració de la L1, per exemple. Us ho ensenyo perquè veieu com es poden crear diferents tipus de criteris. Val? Com veieu, tenim criteris de convocatòria, criteris de línia, podríem afegir de tipus d'acció, ens diu de quina línia i de quina acció. Val? Si tinguéssim més d'una línia, ens apareixeria totes les línies disponibles, i si tinguéssim més d'una acció, doncs criteris diferenciats. Val? El codi i la descripció, doncs, per exemple, criteri d'acció i la puntuació màxima. Val? I podríem afegir-ne de segon nivell. Si jo afegeixo un criteri de segon nivell, primer de seleccionar-li de quin d'ells penjarà, val? I li donen aquí el codi tinguen aquí un criteri de segon nivell. Val? És les tres possibilitats que tenim: criteris de convocatòria, de línia, per línies diferenciades, d'acció, si una línia té més d'una acció podríem tenir criteris diferenciats, i inclús de segon nivell, dintre d'acció o dintre de línia podríem tenir criteris de segon nivell. Fins aquí la part corresponent als criteris de valoració. A la gestió dels expedients veurem com puntuem aquests criteris, però el que sí que hem de tenir clar és que previ a l'entrada de les sol·licituds hem de tenir aquests criteris de valoració parametritzats en la convocatòria per poder després gestionar cada un dels expedients. En aquest capítol veurem la part corresponent a dades econòmiques i avisos.
Ja us avanço que aquí hi ha dades econòmiques. En aquesta convocatòria no hi ha dades i aquesta és una pestanya amb la que no treballarem des de les convocatòries. Us ensenyo una convocatòria que ja està creada en el sistema perquè veieu la diferència. Aquí a dades econòmiques, si veieu, no hi ha reserves de convocatòria ni reserves de línia. En aquesta altra convocatòria que tenim ja en el sistema, en la mateixa pantalleta de dades econòmiques, sí que tenim unes reserves que ja s'han generat. Com veieu, aquí hi ha una I. No tenim el llapis amb el que editem habitualment. I aquí ens dona el detall de quina reserva és. Doncs és una reserva, la número 1, entitats de formació, l'import que tenim, com està ja processada amb GECAT i els imports que estan proposats, perquè això ja és una convocatòria en tràmit. Val? Per tant, en la nostra convocatòria, tot i que ara mateix no tenim dades econòmiques, ens apareixeran quan acabem de gestionar el mòdul de resolucions. Aquí ara no tenim res. Quan aquesta convocatòria des del mòdul de resolucions s'acabi d'informar les dades econòmiques, se'ns traslladaran aquí i només les tindrem a títol informatiu. Com hem vist en aquesta altra convocatòria que ja la tenim gestionada, tenim una I. Tot allò que és una I dintre detalls és informativa, però no podrem editar-la. Val? Només és a nivell informatiu. Què més tenim? Els avisos. Els avisos dintre del sistema ens indiquen límits que ens podem posar per arribar a la fase de revisió, a la fase d'atorgament i a la fase d'execució i justificació. És un calendari en el que podrem informar, doncs, per exemple, que jo la fase de revisió doncs, la vull acabar abans de 31 de desembre. Què farà el sistema? Doncs m'anirà avisant quan arribi aquesta data si queden expedients per revisar en fase sol·licitud. Només és un avís, no em limita la tramitació d'expedients. Altres dos flags que tenim aquí i que són importants, els avisos de requeriments. Si jo marco aquest flag d'avisos de requeriments, veurem en els mòduls de gestió d'expedients que quan enviem un requeriment, doncs el sistema espera que el beneficiari o que el sol·licitant d'aquesta subvenció ens retorni el que li hem requerit. Si el sistema detecta que no està entrant la justificació, quan tramitem els expedients, al costat del seu codi, ens apareix un triangle de color vermell en el que ens indica que està arribant al límit per presentar la documentació i no ho està fent el beneficiari. És simplement un avís visual de cada un dels expedients. I els avisos de creditors, si ho tenim marcat i per aquells que tramiteu en GECAT hauria d'estar marcat, indica si un expedient està o si un beneficiari està donat d'alta a GECAT o no. Si no està donat d'alta, s'hauria de donar d'alta per poder gestionar el seu atorgament o el seu pagament. Fins aquí la part corresponent a dades econòmiques i avisos, que com heu vist són dues dades, dues pestanyes més aviat bàsicament informatives i que sí que aquesta d'avisos ens ajuda a saber qui està donat d'alta o no amb GECAT i qui està presentant la documentació o no, però només a nivell visual, no ens enviarà missatges al sistema de cada un dels expedients. En aquest capítol veurem el que corresponen a atributs específics de la convocatòria. Anirem a la subpestanya d'atributs específics i ens mostra secció formulari, secció declaració en general i declaracions de línia. Tornem a parlar d'atributs. A l'inici de la configuració de la convocatòria hem vist que quan hem parametritzat el tipus d'accions, hem parametritzat una sèrie d'atributs, però aquests atributs que hem parametritzat des d'aquesta subpestanya de tipus d'accions només és per a les accions en concret. Diferència amb aquests atributs específics. Aquests atributs específics és per tots els expedients que entrin en la convocatòria. Aplicarà independentment de que siguin d'una línia o d'una altra. Si tinguéssim una convocatòria on tenim dos tipus d'accions diferents, aquests atributs ens sortiran sempre a tots els expedients i a tots els formularis que
que presentem. Val? Hi ha atributs que, com veieu, aniran a secció formulari, val? La secció de declaracions i la secció de declaracions de línia. Per tant, tot això que parametritzem aquí, podem fer que es mostri també a formulari. Com ho fem això? Doncs, atributs específics. Si van a secció formulari, cliquem sobre l'afegir i li donem un codi. Per exemple, com és un atribut específic, jo li diré AE d'atribut específic 01 i el nom de l'atribut. Si fos una, en el cas d'aquesta convocatòria, que és una convocatòria de cursos de formació, m'interessa saber a on es fan aquests cursos de formació del territori. Doncs podria dir o podria demanar aquesta informació amb el formulari i demanar la comarca, doncs comarca a la que es realitzaran els cursos de formació. Molt bé. A descripció podem ampliar aquesta informació, ens sortiria com una I en el formulari HTML, o deixar-ho en blanc si amb aquesta descripció del camp ja en tenim prou. Visualitzar en PDF, podem dir que sí o que no. O sigui, a més de tenir atributs específics que es mostrin en el formulari, podem tenir-ne també d'altres per la nostra pròpia gestió, que ens apareguin en tots els expedients, però que siguin dades que emplenarem nosaltres, que no es mostraran en el formulari de sol·licitud. En aquest cas, com és una dada que volem que ens informi el ciutadà, diem que sí que volem que es visualitzi en PDF. I quin tipus d'atribut és? Tenim la mateixa llista que teníem quan hem parametritzat els atributs d'acció. En aquest cas estem demanant la comarca, doncs serà comarca. I, tal com hem vist abans, tots els atributs han d'estar dintre d'un conjunt d'atributs. El que, a diferència dels que hem vist abans, aquests els podem crear directament, aquests conjunts, des d'aquí. Com ho fem? Doncs, si jo aquí desplego, no tinc cap grup per afegir aquest atribut. El puc crear directament aquí. Doncs, creo el grup. El grup serà àmbit territorial. Val? I vull que tingui dues columnes. L'ordre serà l'ordre en què apareixeran en el formulari. Quin grup apareixerà primer? Doncs, aquest. Ara sí que puc seleccionar aquest grup. Em diu que és un grup que té dues columnes i que serà el primer grup que m'apareixerà en el formulari. I aquest atribut, amb quin ordre es mostrarà dintre d'aquest grup? Doncs aquest serà el primer. I li puc posar una sèrie de validacions, val? Per exemple, que sigui obligatori. I, a més, el puc fer consultable. Val? Quan estiguem veient el mòdul de gestió d'expedients, veurem que hi ha una sèrie d'atributs, en concret aquests atributs d'expedients, que podem posar-los cercables, perquè així quan fem una cerca d'expedients, doncs podem seleccionar o podem cercar tots els expedients que el camp, doncs comarca, per exemple, sigui el barcelonès. Però per això hem de tenir aquest atribut com a consultable. Només es poden posar 20 atributs específics consultables, només. Desem i tenim aquest primer atribut ja creat. Si a més de la comarca volguéssim la província, doncs el posaríem dintre d'aquest mateix grup d'àmbit territorial com un atribut nou. Doncs afegim a l'atribut específic 02, vull que sigui la província. Evidentment, vull que es visualitzi en el PDF perquè vull que el ciutadà m'informi d'aquest camp. Li dic que és d'un tipus província i dintre del grup àmbit territorial. El mateix que abans ens diu que és un grup que té dues columnes i l'ordre d'aquest atribut en concret serà el número 2. Primer m'hauran d'informar de la comarca i després voldré que m'informin de la província. I també vull que sigui obligatori. I també el deixaré consultable per poder seleccionar expedients dintre d'una cerca d'expedients i el deso. Molt bé, doncs tenim aquí un seguit de camps o d'atributs que són consultables i que a més es visualitzen a PDF. Podríem tenir algun atribut, com hem dit abans, que no sigui
visualitzable en PDF, però que el necessitem per la nostra tramitació. Per exemple, si jo vull afegir un atribut on informar la data d'atorgament d'un expedient, val? Doncs, resolució, data, resolució, atorgament. Val? Evidentment, no vull que ho mostri en el PDF de sol·licitud o en el formulari HTML de sol·licitud, perquè serà una dada que informaré jo, però que vull que tots els expedients de la meva convocatòria la continguin. Doncs en aquí informaré que no, diré que és d'un tipus doncs, data, val? I no vull que estigui dintre d'aquest grup d'atributs perquè si no em destorbaria. Afegeixo un altre grup, doncs que li podré dir dades de gestió, per exemple. Vull que tingui una columna i que sigui el segon conjunt d'atributs d'aquesta convocatòria. Selecciono aquí, que són dades de gestió, i a l'ordre, si només tinc aquest camp, doncs li posaré un 1. I ara aquí m'he oblidat de posar-li el codi. Validació, doncs no li posaré cap validació i vull que sigui consultable. Doncs mantinc aquestes dades i tinc un altre atribut dintre d'un grup que he creat que es diu dades de gestió i que no apareixerà en el formulari perquè jo he fet que aquí em digui que no. Molt bé, això en quant a dades que m'informen o bé en el formulari de sol·licitud, que són aquestes d'aquí dalt, o bé que aniré informant jo a l'hora de la gestió de cada un dels expedients, que és aquest atribut que tinc aquí, i a sota tinc altres dades o altres atributs que he de crear. Secció declaracions i declaracions de línia. Si jo li clico aquí un afegir, veureu que aquí, a la secció, em diu secció declaracions, secció autoritzo i secció LOPD. Per què serveix aquest atribut específic que no és pròpiament una dada? Tots els atributs que jo creo aquí en la secció de declaracions són els que ens pinta després amb el formulari com a declaracions. Val? Totes les declaracions que preveuen les bases reguladores. Us mostraré les declaracions que tenim posades en una altra convocatòria perquè veieu com queden. Tenim una altra convocatòria, fixeu-vos que estem dintre del mòdul de convocatòries, és una convocatòria diferent, però estem també dintre de la pestanyeta de configuració i dintre d'atributs específics. Val? En aquí torno a tenir, val? A la secció de formulari, uns atributs que són doncs, els mateixos pràcticament que hem configurat en aquesta que estem fent com a mostra, i en la part de secció de declaracions generals tinc tot un seguit de declaracions. Si ens fixem, són totes les declaracions que posem en els formularis. Per exemple, en aquí, doncs, està al corrent de les obligacions tributàries de l'Estat. Són declaracions que han de signar els sol·licitants de les subvencions i que els haurem d'anar col·locant, depenent de quin tipus de declaració sigui, en un apartat o un altre. Anem a reproduir aquestes declaracions en la convocatòria perquè veieu com es fa. Doncs aquest està al corrent de les obligacions tributàries. Copio aquest text i ara estic a la convocatòria que estem treballant, aquesta. Estic a la configuració, atributs específics, hem vist que havíem fet els de la secció de formulari, ja sigui que es visualitzin o no, i aquí a secció de declaracions afegeixo doncs, el nom, el que he copiat de l'anterior, que bàsicament és estar al corrent de les obligacions tributàries. Li poso un codi d'atribut. Val? A descripció, el que hem anat repetint anteriorment amb tots els atributs. Aquest és el nom que em posarà del camp en el formulari. El que jo posi aquí a descripció m'apareixerà com una I d'informació al costat del nom. Per tant, si amb això ja en tenim prou, no cal que dupliquem aquí la descripció. Visualitzar en PDF, evidentment sí, perquè és una declaració. Val? I tornem a tenir el desplegable de tipus. Podem fer doncs, que sigui un marcador, per exemple, que ens sortiria un quadradet per marcar o no, o podem fer que siguin literals. Val? Hi ha certes declaracions que les acostumem a posar com a literals, vol dir que no hauran de marcar res. Si ens envien aquest formulari estan declarant aquest fet. Val? I, important, a quina secció? Doncs
com és una declaració d'estar al corrent de les obligacions tributàries, evidentment el poso a la secció de declaracions. Quin ordre? Doncs l'ordre que vulguem en el que aparegui aquesta declaració en el nostre formulari. En aquest cas vull que sigui la primera i, per tant, el número d'ordre a l'1. Validació, no em cal perquè és un literal. Si fos un marcador, podria posar-li que sigui obligatori o no. Val? I deso. Ja tenim que a la secció declaracions ens apareixerà una declaració que és aquesta. Anem a veure una altra, la copio des de la convocatòria anterior. Anem a veure aquesta que va en un altre apartat diferent. Tots els nostres formularis hem de demanar autorització per consultar, per interoperabilitat, les consultes que fem amb la PICA. Per tant, això ens ho han d'autoritzar els beneficiaris. I com ens autoritzen? Amb el seu formulari de sol·licitud. Doncs també en aquesta secció de declaracions generals fem un afegir. En aquest cas, enganxo el que he copiat de la convocatòria anterior, l'autoritzo que l'òrgan instructor ha consultat les meves dades, li poso un codi. Evidentment, vull que es visualitzi en PDF. I aquí, en lloc de que sigui un literal, perquè el que m'ha de fer és autoritzar o no a fer aquesta consulta, faré que això sigui una llista. Amb quins valors? Doncs amb els valors, sí. Com hem vist anteriorment en l'apartat d'atributs, li poso el separador, el pipe, que és el símbol vertical que fem amb les tecles el grade i el número 1. I li poso valors si no. A quina secció anirà aquest autoritzo? Doncs, evidentment, a la secció autoritzo. Val? Això són seccions del formulari. A la secció de l'autoritzo. I en quin ordre? Doncs el primer, perquè vull que sigui el primer camp que vegin o la primera, el primer autoritzo que vegin en el formulari. I validació, doncs sí que li posaré en aquest cas que sigui obligatori, perquè sí o sí m'hagin d'informar si m'autoritzen o no a fer aquesta consulta. I deso. Ja tinc l'autoritzo més una declaració. En aquest cas tinc una llista, en aquest cas un literal. I el que també tenim sempre en els nostres formularis de sol·licitud, a més d'altres declaracions, és la Llei de Protecció de Dades. Molt bé, hem fet la part de declaracions generals i hem d'afegir la part corresponent a la LOPD. Com ho fem? Amb l'afegir li donem un codi i informem aquí de la clàusula de la LOPD. Evidentment, cada un de nosaltres tenim una clàusula específica, seria la que hauríem d'informar aquí. La descripció, com dèiem, no cal que posem una descripció si amb el nom ja en tenim prou. Això seria a nivell informatiu. Visualitzem en PDF perquè es vegi la clàusula. Com a tipus, podríem triar el que necessitem, però bàsicament tothom informem que és un literal, no cal que ens marquin la clàusula de la protecció de dades. I la secció? Doncs l'específica de la LOPD. Quin ordre? El número 1. Val? Desaríem. I se'ns crearia la secció corresponent a la LOPD. Què més tenim en la subpestanya de configuració? Tenim aquí l'assignació d'expedients. A què correspon aquesta assignació d'expedients? Tots els expedients, quan arriben a TAIS, han de tenir un grup d'usuaris predeterminat. Per què? Perquè si no es queden com en un limbo i no ens els comptaria. Sí que els tindríem dintre del sistema, però no els trobaríem fent una cerca d'expedients. Això ho veurem en el mòdul de gestió d'expedients. Però que sapigueu que perquè els expedients arribin correctament i puguem veure'ls depenent de qui els tingui assignats, hem de tenir parametritzat aquí a l'assignació d'expedients un grup d'usuaris. I quins grups ens mostra? Doncs ens mostra tots aquells que tenim parametritzats, evidentment, aquí a grups i usuaris, el que hem fet al principi d'aquest mòdul. Doncs si jo vull que els expedients d'aquesta convocatòria els iniciï el Servei Territorial de Tarragona, doncs posaré Servei Territorial.
Val? I quan arribin tots els expedients d'aquesta convocatòria, el seu usuari assignat serà aquest. Podríem fer regles d'assignació també. Val? Si jo tingués, a més del Servei Territorial de Tarragona, un altre grup, podria anar fent regles. Per exemple, afegeixo aquí una regla d'assignació. En funció de què van aquestes regles d'assignació? Dels atributs dels expedients. La primera regla d'assignació, quan el camp, si us fixeu, em mostra les dades o els atributs que jo he creat com a atributs d'expedient. Val? Si jo aquí a comarca, l'operador és igual i li he de posar un valor, per exemple, o en lloc de fer-ho per comarca, ho farem per província, més fàcil. Província, a l'operador és igual, quin valor? Doncs Tarragona. Grup assignat, al Servei Territorial de Tarragona. I deso. Què fa aquesta regla d'assignació? Quan els sol·licitants presenten la seva sol·licitud en el sistema i arriba el seu expedient a TAIS, doncs el sistema comprova si en aquest camp, que hem dit que era el de província, és un atribut que tenim parametritzat des d'aquí, des d'atributs específics, tots aquells expedients que dintre d'aquest camp el valor sigui Tarragona, el grup que haurà de gestionar aquests expedients hem dit que serà el Servei Territorial de Tarragona. Val? Si treballem així amb serveis territorials, evidentment, dintre de grup d'usuaris, haurem de tenir doncs, tots aquells serveis territorials que han de gestionar aquests expedients per poder tenir aquesta regla de validació. Si no volem fer ús de les regles de validació, no cal que les tinguem parametritzades, però sí que tindrem en aquí un grup assignat sempre. Si no, els expedients es quedarien en un estat que és pendent d'assignació i, per tant, no seria una de les millors maneres de cercar-los dintre del sistema. Fins aquí la part corresponent a atributs específics i a assignació d'expedients. En aquest capítol veurem com es parametritza la justificació d'una convocatòria. Per tant, dintre de la configuració, de la pestanyeta de configuració, haurem d'anar a la que parla de justificació i se'ns mostra aquesta pantalla general. Val? La definició de la justificació. Tenim diverses modalitats de justificació i cada una d'elles implica una tramitació diferenciada. Evidentment, en aquest vídeo mostrarem cada una de les configuracions de justificació, però el que no és habitual és tenir dintre d'una mateixa convocatòria diverses modalitats de justificació. Per tant, si hem de parametritzar una convocatòria amb compte justificatiu, doncs que només sigui amb compte justificatiu. El que sí que no ens permetrà el sistema és una configuració d'una convocatòria que sigui sense justificació, ens inhabilita la resta. Val? La de sense justificació només pot ser sense justificació, no pot conviure altres modalitats com si ho permet el sistema amb la resta de modalitats de justificació. Llavors, què ens trobem dintre d'aquest mòdul de justificació? Primer de tot, ens trobem en aquest descripció pel formulari, que en aquí podem escriure tot allò que sigui necessari perquè quan el sol·licitant carregui el seu formulari de justificació a través del portal de tràmits, doncs tingui una informació. Per exemple, si és una subvenció que es justifica amb compte justificatiu, amb aportació d'informe d'auditor, per exemple, per a aquelles subvencions de més de 60.000 euros, podrem especificar-ho aquí. Doncs per a subvencions atorgades de més de 60.000 euros, haureu de presentar una modalitat de justificació amb informe d'auditor. La resta d'expedients podeu presentar un compte justificatiu amb aportació de justificants de despesa. Val? Aquí és una descripció per tal que el ciutadà tingui una miqueta més d'informació del que ha d'emplenar amb el formulari. Recordem que estem configurant la convocatòria, però alhora estem fent tant el formulari de sol·licitud, com hem vist al principi de tot, a les dades generals i els tipus d'accions, i en aquí estem parametritzant també la modalitat de justificació i el formulari de justificació. Molt bé, quines opcions tenim de justificar? Doncs compte justificatiu per una banda, mòduls per una altra, i estats comptables per una altra. Com veieu, he pogut
seleccionar les tres modalitats, però ara sí que no em deixa marcar el sense justificació, igual que he marcat abans sense justificació i inhabilitava les altres tres modalitats. Dintre de compte justificatiu, què tenim? Tenim dos nivells de justificar, amb aportació de justificants de despesa o sense aportació de justificants de despesa. Si jo clico en aportació de justificants de despesa, permeteu-me que desselecciono, val? Podria també triar costos simplificats. Val? El triar costos simplificats m'habilita a dir quins són els que aplicaré. Per exemple, si jo sobre una despesa de personal aplico un percentatge d'un 10%, doncs hauré d'indicar-ho aquí. Val? Això ens ho indicaran les nostres bases reguladores. Si jo no tinc costos simplificats, doncs només amb aportació de justificants de despesa ja en tinc prou. Si la nostra justificació, les bases reguladores, preveuen que sigui sense aportació de justificants de despesa, val? Se'ns obre altres opcions, perquè sense justificants de despesa haurem de tenir previst si va en pla de verificació, amb informe d'auditor o amb declaració responsable de l'interventor de la local. Val? Per tant, a més de marcar sense aportació de justificants de despesa, hauré de marcar un o tots els subsistemes que tinc. Val? A l'hora de justificar sense aportació de justificants de despesa i en pla de verificació, veurem en el vídeo de justificació què implica tenir marcat aquest pla de verificació. Val? Però ha d'estar previst en bases reguladores i en funció del que marquem aquí, el sistema actuarà d'una manera o d'una altra. Dintre de la modalitat de compte justificatiu, sí o sí hem de tenir també una plantilla base. El sistema ens n'ofereix una completa i que podem més o menys adaptar. Aquesta plantilla és un Excel que consta de dues pestanyes, la d'instruccions i la de dades, val? Que és la que el sistema tindrà guardat per després oferir a cada un dels beneficiaris per omplir la justificació. És a dir, quan el beneficiari ha de justificar una subvenció, el que fa és, a través del seu formulari de justificació, se li presenta un Excel, que precisament és aquest que deixem parametritzat a la convocatòria. I hem de tenir molta cura perquè, si nosaltres parametritzem aquest Excel i llancem el formulari de justificació, si un beneficiari presenta un formulari de justificació, inhabilita el que puguem modificar aquest Excel dintre del sistema. Per tant, hem de tenir molta cura de que l'Excel que nosaltres tinguem posats com a parametritzats sigui el que realment necessitem. En aquest cas, veiem una pestanyeta d'instruccions i una pestanyeta de dades. A instruccions, tenim una sèrie de dades que no podem modificar. Totes aquestes dades que apareixen com directa o indirecta, no podem modificar i canviar aquest directe, per exemple, per qualsevol altre concepte. Sí o sí ha de ser un d'aquests dos. Si un d'ells no opera en la nostra convocatòria, per exemple, no preveiem que es justifiqui amb despeses indirectes, el que podem suprimir és aquesta fila d'aquí. I després, a la pestanyeta de dades, no ens donarà l'opció de tenir aquestes dues tries. El mateix passa amb el concepte de la despesa. Tenim una sèrie de conceptes ja posats en el sistema que podem suprimir-los però no podem modificar-los. El que sí podrem modificar és la descripció que posem aquí. Podem adaptar-la a la nostra convocatòria o posar explicacions que pensem que seran més operatives pels ciutadans. A dades, doncs, hi ha tota una sèrie de camps que s'hauran d'emplenar. Veurem en detall en el mòdul de justificació què significa cada un d'aquests camps i com s'emplena, però que sapigueu, jo aquí a instruccions he eliminat la fila d'indirectes, per tant, aquí a dades, el desplegable ja no m'ofereix la possibilitat. Val? Si jo volgués modificar aquesta plantilla base per la que m'ha ofert el sistema, què faré? La guardaré?
a la carpeta de baixades, per exemple. I aquí importaré amb el botó Operacions. Em demana una data d'inici perquè no havia guardat i una data de fi, li posarem el 2025. Són dates orientatives. Hem desat l'Excel que hem modificat i si volem substituir aquest Excel que ens ha ofert el sistema pel que nosaltres hem modificat, traient el tema de les despeses indirectes, doncs tenim marcat que és compte justificatiu, en aquest cas amb aportació de justificants de despesa, però podríem també tenir sense justificants. Informem les dates d'inici i fi de justificació i cliquem Operacions, Importar. De quina modalitat? De compte justificatiu. Val? Aquest Excel aplica a compte justificatiu. Doncs selecciono la plantilla que he guardat en la meva carpeta de baixades. Doncs aquesta plantilla la deso. Val? I ja la tinc aquí com a plantilla base i és la que oferirà el formulari de justificació als ciutadans per emplenar. Val? Més modalitats de justificació que se'ns plantegen. Doncs la modalitat de mòduls. Aquí l'única cosa que hem d'informar és una data d'inici i una data de fi. Val? Posem, per exemple, 2024. És amb caràcter informatiu, no tallarà la presentació de justificació, però sí que hem de determinar unes dates. Quines més modalitats tenim? Estats comptables. I també hem de donar una data d'inici i una data de fi, també a nivell orientatiu. Aquestes dates no tallen el formulari de justificació. Val? I són totes les modalitats que preveu el sistema per poder presentar el formulari de justificació. Quan veiem la formació del mòdul de justificació, veurem què implica cada una d'aquestes modalitats i com es treballa. Però el que sí que hem de tenir present, sobretot, és que hem de reproduir en aquest mòdul de justificació allò que preveguin les bases reguladores. Si se'ns ha de justificar amb compte justificatiu, haurà de ser aquest el que marcarem. Si és amb la modalitat de mòduls, aquest d'aquí, o si són estats comptables i altres documents, aquest d'aquí. I com deia al principi, si no hi ha justificació, marcarem sense justificació, però inhabilitarà els altres tres. De la mateixa manera que tenir qualsevol dels altres tres, inhabilita tenir la de sense justificació marcada. Fins aquí la part corresponent a la parametrització de la justificació de la convocatòria. El darrer capítol d'aquest mòdul de formació és el corresponent a la tramitació de la convocatòria. Fins ara, si ens heu fixat, estàvem treballant sobre una convocatòria en la que hem estat fent la configuració. Aquesta convocatòria, evidentment, no està publicada i no té tramitació. No podem tramitar aquesta convocatòria perquè tot just el que hem fet és veure com es parametritza. Per tant, passaré a una altra convocatòria que ja està publicada i sobre la que ja hi ha expedients i ja es pot tramitar, perquè veiem les següents pestanyes de tramitació que són les que ens interessa per veure com es gestionen. Per tant, passo a una convocatòria ja publicada per veure les següents pestanyes. Tenim aquesta convocatòria, que com deia és una convocatòria, com us fixeu, ja està en curs, per tant està publicada i té expedients tramitant-se dintre d'aquesta convocatòria i el que ens interessa veure ara és aquesta pantalleta de tramitació. Aquesta pestanya de tramitació té diverses subpestanyes amb la que es tramita una vegada ja publicada la convocatòria i ja tenim expedients dintre d'elles. Per què serveix aquesta pestanya de tramitació? Doncs, si us fixeu, la primera que tenim és atorgament. És una pestanya que ens ofereix la possibilitat de poder extreure un Excel per poder atorgar de manera massiva diversos expedients. Quan gestionem els expedients, anem passant-los a l'estat valoració i arriba un punt en què hem de valorar tots aquests expedients. Quan és una convocatòria
com és aquesta que estem parametritzant de concurrència competitiva, evidentment, quan ja tenim la convocatòria tancada i tots els expedients per a valorar, és el moment en què podrem treure aquest Excel d'atorgament. Com ho farem, això? Doncs marcarem la línia, o línia, si hi hagués més d'una, podríem fer-ne més d'una a la vegada, que volem treure a l'Excel de valoració i clicarem sobre exportar full de valoració. Què ens fa això? El sistema el que està fent en aquests moments és cercar tots aquells expedients que estan en valoració dintre d'aquesta línia i posar-los en un Excel perquè puguem valorar quin és l'import que li donarem de subvenció i quins són els criteris de valoració que li puntuarem. Val? Quan fem la gestió d'expedients, en el vídeo de gestió d'expedients, veurem com s'emplenen aquest Excel i com es torna a recuperar. Però que sapigueu que dins d'aquesta pestanyeta de tramitació, atorgament, és des d'on descarreguem l'Excel per poder valorar tots els expedients i després des d'on importarem aquest Excel perquè quedin informats els expedients que hem valorat. Val? És la funcionalitat d'aquesta pestanyeta. Evidentment, en una convocatòria que no és amb concurrència competitiva, que per exemple s'atorguen els expedients per ordre d'arribada, aquesta funcionalitat la podrem fer tantes vegades com necessitem i no caldrà que la convocatòria estigui tancada per poder extreure aquest Excel de valoració. Més subpestanyetes que tenim, la de requisits. En aquí també se'ns exporta un Excel marcant la línia i exportar full de requisits que, així com en la pestanyeta d'atorgament, el que estem fent és valorar econòmicament cada un dels expedients, aquí el que podem fer és valorar cada un dels requisits que tinguem a la convocatòria per dir si compleixen o no i tornar a pujar aquest Excel seleccionant des d'aquí i actualitzant els requisits de cada un dels expedients. Aquesta pestanyeta de tramitació el que fa és tramitar els expedients de manera global o bé per ser atorgats o bé per revisar requisits. Una altra subpestanya que tenim sota tramitació, la d'execució i justificació. Si us fixeu, aquí ens surt un núvol blau informant-nos que aquesta convocatòria no pot fer ús d'aquesta pestanyeta. Aquesta pestanyeta només està habilitada per a aquells organismes que la seva gestió econòmica no és amb GECAT, sinó que és amb Pangea, i el que realitza és descàrrega d'expedients atorgats i de pagaments per poder incorporar-se al sistema Pangea. Què més tenim? En tramitació, documents de sortida i documentació interna. Hem vist al principi d'aquest mòdul de convocatòries que havíem parametritzat des del mòdul de configuració, aquí a documentació, la documentació de sortida interna i d'entrada. Què fem des d'aquest mòdul de tramitació? Doncs gestionar aquests documents. Aquesta documentació de sortida, el que fem ús d'ella és per generar documents que o bé publiquem a l'e-tauler o bé enviem als beneficiaris, però de manera conjunta. En aquí tindrem sempre documents que engloben més d'un expedient, perquè estem tramitant la convocatòria. Per tant, jo aquí podria generar, com veiem en aquest cas, és una convocatòria que ja està en ús, que ja està publicada i ja estem tramitant-la, i tenim diversos documents que ja s'han tramitat. I com s'ha fet aquests documents? Doncs des d'aquí, documents de sortida, afegim i afegim un tipus de documents. Per exemple, si volem fer un requeriment per publicar l'e-tauler, doncs posaríem requeriment, quin tipus de document requeriment, marquem que requereix signatura electrònica, ens diu que és amb certificat digital, triem quin dels grups signarà aquest document i com tenim una plantilla, per això ens surt la diferència entre disc o plantilla, farem ús de la plantilla, ens facilitarà la creació d'aquest document. Doncs posem requeriment, i desem. Val? Aquests que tenen la I ja no els podem tocar, són documents que s'han fet anteriorment. El que estem fent és precisament aquest. Jo aquí amb el llapis podria descarregar el document per veure'l. Val? Puc enviar-lo a signatura, marcant per l'esquerra i fent operacions, canviar d'estat i passar a signatura. Com aquest document està parametritzat perquè ho signi
el grup de gestors em mostra les persones que estan dintre d'aquest grup d'usuaris per enviar-li a assignar alguna d'elles. Doncs li envio en aquest usuari i continua. Aquest document es queda preparant l'assignatura fins que aquest usuari, el que li hem enviat, assigna el document, el signi i ens retorni en aquí signat. Val? Heu de tenir present que la pestanyeta de tramitació Documents de sortida és per generar tots aquells documents que enviarem o publicarem a la plataforma e-Tauler i que engloba més d'un expedient. A documentació interna, el mateix, però com a documents interns. Són documents que engloben més d'un expedient, per exemple, en una convocatòria de concurrència competitiva, l'informe de la comissió d'avaluació el tindrem aquí com a documentació interna. Per què? Perquè és un document que, tot i que engloba molts expedients, no el publicarem enlloc. El que sí que publicarem és la resolució que tindrem a documents de sortida. També aquí, a documentació interna, ens trobarem tots aquells excels de valoració que hem fet servir des de la pestanyeta d'atorgament. Quan en el vídeo de gestió d'expedients trobarem com es gestiona aquest atorgament, val? I com veurem se'ns queden en aquí tots aquests excels. Fins aquí el capítol corresponent a la tramitació de la convocatòria, on hem vist les subpestanyes d'atorgament, de documentació de sortida, de requisits i documentació interna, i també la sessió de la configuració de convocatòria. En la sessió de gestió d'expedients veureu amb més detall també com es gestiona aquesta tramitació en documents específics de la convocatòria. Gràcies.